Jo, més que res, per donar la benvinguda al Jordi Vilar, que ens ve d'Olot, que ha vingut expressament per presentar el seu llibre, La melodia dels records, i bé, doncs, per donar la benvinguda a ell i a vosaltres per l'assistència, també que és molt important. I aleshores fa la presentació de Judit Abadal, una mica del que representa aquest llibre. D'entrada, gràcies per venir aquí. Jordi, que és Jordi Basserí. Avui parlem d'un tema molt punyent, no? El que pretenem ara, que pretenem el Jordi és també treballar, no? Que fem aquest regut sobre aquesta melodia de la vida d'aquest llibre de testimoni, perquè no és un llibre de testimoni sobre la violència de la seva mare, d'aquest procés que ja us explicaré més detingudament, no? I estem oberts a tot, consultes, i sense més dilació, endavant, Jordi. Moltes gràcies per haver vingut i també agrair al col·lectiu per donar l'oportunitat de poder parlar d'una experiència que he viscut amb la meva mare, que va agafar Alzheimer, que és una malaltia incurable, i que, clar, després jo, quan es va morir, clar, al principi estava molt dol, d'allò, se me clar moltes coses, però un cop ja van passar uns mesos, vaig pensar, mira, ara alguna cosa has de fer, no? Ho has de treure de dintre, i va dir, va, per què no fas un llibre explicant des dels primers símptomes de la malaltia fins que arriba la seva mort, i després encara explicant com vius del dol, bueno, però clar, jo vaig pensar, clar, tu no ets escriptor, saps? I qui te'l publicarà un llibre que ningú coneix, i com el faràs el llibre perquè sigui una mica distès, saps què vull dir? Després, clar, jo vaig pensar, si jo començo a escriure i a la tercera frase dic que aquesta persona és Alzheimer, doncs tothom ja sabrà al final, perquè tothom sap que amb Alzheimer tothom es mor. Vaig pensar, clar, si has de llegir 50 pàgines però al final dic que s'ha mort, dirà, hòstia, em dirà quin pal, no? Quin llibre, posar tot el poder, no val la pena. I després vaig pensar, mira, el que podem fer és fer pregunta-resposta, i que una persona que entengui de la matèria, que sigui, per exemple, buscar una treballadora social, clar, pots agafar un company de bomber, que encara no entendràs, agafar algú de l'ofici, que hi ha aquella persona que faci preguntes i tu facis la resposta, vale? Doncs després tinc una meva amiga, la Laila, i li vaig proposar, mira, tinc ganes de fer això, i tu que hi entens en la matèria, a veure si podies donar un cop de mà, tu poses la resposta i a més a més una persona que no sap ni mai que no, a tot diu que sí. I jo li vaig dir a ella que veia que em digui que sí, no? I a més li vaig dir, jo dic, no tinc pressa, I l'hem fet, i quan surti, ja ho veurem. I ella sí que es va posar a la meva disposició, ens organitzàvem, ella passava les preguntes, jo contestava, jo estava mirant. Després vam dir, bueno, ara que s'ha de moda les xarxes, només d'obrir una pàgina d'Instagram també. I cada mes, a Instagram, penjar una cosa que sigui del tema, no? Per exemple, com és el dia de tot sant, parlar una mica com es fa el dol, parlar del cementiri, o un altre dia com és el dia de la mare, també parlar del dia de la mare. I, bueno, després van anar a dir, clar, ara el que hem de fer és parlar amb l'editorial, explicar el projecte i realment a veure si se'l publica o no se'l publica. I vaig anar amb l'editorial Oliveres, amb Josep, que ell publica, vull dir que té molt de mèrit perquè publica llibres d'escriptors que ho fan per hobby, no? Però no són professionals ni mediàtics, llavors tothom els publica ell. Però vaig pensar, clar, podria fer un tema, i sí, vam anar-hi a parlar, encantat de la vida, que és un tema molt interessant, però sí, jo tiro endavant. I bueno, clar, després que ho vam tirar endavant, i després, mira, el llibre va sortir l'any passat, abans de Sant Jordi, el va presentar llavors, va tenir molt d'èxit, tal, perquè ja, més o menys tothom es coneix, i va anar bé. I bé, després, això és una mica la introducció, no? De dir, mira,
des del principi que ho va poder fer, que va fer. Després, jo del llibre destacaria que, clar, com una persona està malalta, clar, et trobes moltes dificultats, saps què vull dir? Per exemple, jo crec que aquest llibre sempre dic, ha de ser un llibre didàctic. Per exemple, algú, o sigui, no és allò, el llibre, tu llegeixes i dius, mira, ja ho fico allà a la mar i ja està, no? Jo penso que és un llibre que dius, que sempre ens pensem en tot que a mi mai em passarà, no? Un càncer, jo un accident de cotxe, jo el sol, mira, quan sigui car ja m'ho trobaré, o allò. Jo penso que és un llibre perquè quan et passa, anar aquí i dir, ja jo dic que va fer en aquest cas, i no vol dir que el que vaig fer jo sigui el millor, no? Perquè, clar, el que deia abans, és una malaltia que en una hora el teu cervell ha de treballar al triple perquè les persones amb demència fan molts de canvis radicals, no? Des d'agafar fòbies, de tenir por, no poder anar a la nit a dormir, no poder menjar, vull dir, clar, som en mil dificultats. I clar, per això tu, clar, sí que hi ha serveis socials que t'ajuden molt, evidentment. Després, la meva mare, abans de la pandèmia, la tenia a casa, perquè una noia estava unes hores amb ella, la cuidava, així jo també tenia unes hores que podia fer la meva vida, no? Perquè havia la psicòloga sempre et deia, tu pots estimar molt la teva mare, tu no pots estar la teva vida a la teva mare, tu també has de fer el teu, si has d'anar a comprar, vés a comprar, si vols quedar amb algú per fer un complet, també has de fer vida teva, has de delegar una mica, no? I, bueno, tenia una hora a casa, després, a la malaltia, mentre anava avançant, havies d'anar prenent decisions, ja. Després vam començar a anar al centre de dia i anava, al principi anava al matí, 4 hores al matí i prou, i a la tarda tant. I, bueno, sí, vam començar així, però clar, també, a mi, la veritat, com vaig portar al centre de dia el primer dia, tenia una por perquè, hòstia, allà s'entregarà i el primer dia també va haver de venir la meva tia perquè clar, amb ella també... Bueno, i ella m'hi volia anar cada dia al matí, teníem unes discussions, que no, que ja estic bé, que ja no m'escolta com vull anar, però bueno, després tenies unes pautes que al final, i després havia com suava més, és que m'ho anaves a buscar, però no m'ho volia menjar mai. Ja tenia el seu grup d'amigues allà i deia, mare, que no, no, ja estic bé, bueno, jo comprava això i ja els instruments m'ho deien, la teva mare, poc ha passat aquesta porta d'aquí i ja està superfeliç, no? Bueno, després que la malaltia va avançant, a casa vas veient que, per exemple, que perden molt, per exemple, la noció de les hores i, per exemple, jo em trobava que era a les 11 i ja tenia el plat a taula, i deia, mare, si són les 11, però ja, bueno, clar, després mai t'hi pots empuntar. Si per ella és les dues, tu has de dir que sí, que són les dues i ja està, no? I, bueno, després que em trobava ja amb més dificultats a casa i vam dir, ara és que al centre de dia tot el dia. I la portava al matí, ja es acaba d'anar, li donava un sopar i després a la tarda, al vespre, anava a sopar i ja està. I després de la nit la tenia a casa i jo sempre, els diumenges, sempre a la meva mare agradava molt el canelons i la pasta de nata, sempre portava una pasta de nata. I jo al centre de dia sempre deia, jo el diumenge, per gota que pugui, la vull tenir a casa, o sigui, ella no sabia pas que era diumenge, però deia, mare, avui és diumenge, porto els seus canelons i portava una botella de cava verd, bevia uns però bé que jo sempre tenia aquella cosa del diumenge de celebrar a casa, clar. Després, quan va empitjorar encara més, ja hi anava cada dia. Clar, jo per mi ja va ser també un dol, no? De dir, hòstia, s'ha acabat el diumenge, es veu la festa del diumenge, clar, t'has d'anar habituant. Però clar, al centre de dia, per exemple, té l'avantatge que, per exemple, després sí que pots fer la teva vida, no? Una mica la teva vida ja està ben cuidada, no hi falta de res, perquè hi ha metges, hi ha psicòlegs, hi ha de tot. Perquè, clar, el problema és que, per exemple, amb el tema de les aficions, doncs, clar, és una malaltia que tu t'has d'adaptar al seu horari, no? Perquè, clar, jo, per exemple, a la nit no podia deixar-la sola, perquè hi ha la foscor, tot allò,
Vull dir que després que jo, per exemple, tinc moltes aficions, d'anar a veure el patinatge d'Olot, anar a veure el femení, anar a veure el Barça femení, a l'Suc m'agrada molt de cantant i veia tot el concert, però clar, no podia anar pels horaris, no? Perquè clar, jo a tal hora havia d'estar per la meva mare i clar, i després què passa? Que tot això desapareix i clar, i la meva vida era la meva mare. I després va venir, després ja aquí, que ja aquí ens van matar tots, perquè això tothom d'una manera o altra ha quedat afectat, quan va venir el confinament, clar, després aquí ens van dir, el centre de dia queda tancat. Bueno, clar, i allà, més o menys, una manera o altra, la feien d'activar, d'estudiar, per exemple, la feien fer jocs i alguna cosa, perquè, clar, on a casa era allò, sofà, bany, menjar, sofà, bany, destruir una rutina. I allà sí que va fotre un baixón, però impressionant. Després allà sí que vaig haver d'agafar, perquè a casa s'aixecava a la nit, no sabia pas on anava ni res, vaig haver d'agafar una noia a la nit. Després vaig tenir un problema que no volia menjar de cap manera i clar, vaig parlar amb els serveis socials i allò, i ja vaig dir, farem per una noia que li doni menjar, perquè a vegades això passa molt. Una persona malalta fa més cas algú de fora o pas ben bé o fills poc ulls. Ja em passava de la vegada a veure, bueno, i venia l'altra persona i tampoc que veia un plat de taula, uns plors, un drama, i trucaves al cap i clar, quan amb la pandèmia trucaves al cap era un problema, perquè ara tornava el telèfon, jo s'ha d'anar trucant i vaig parlar amb la seva metgessa de persona i vaig dir, passa això, que no vol menjar de cap manera, que es tornava i es va quan de fer. Doncs la metgessa, que era una dona que d'aquelles d'abans, tota la vida, amb el mare ja la coneixia tota la vida, saps què vull dir? Va venir a casa i clar, va mirar, diu, està deshidratada, ha d'anar a l'hospital i tal. I sí, va anar a l'hospital i va venir un metge amb el traspàs i em va dir, mira, diu, ara ja la hidratarem, perquè aquí ara, però clar, el problema serà trobar alguna cosa que el cervell li doni a donar la funció de voler menjar, saps què vull dir? Ara com ho fem. I clar, va dir, i què passa si no trobem res per morirà? No es poden fer res. I després, li va trobar un medicament que gràcies a aquest medicament la va relaxar i altra vegada, menjar, que allà, pobra, ja menjava sopa, com no s'alimentava, saps què vull dir? Clar, després, diu, ara m'he donat un altre, dic, què? De l'altre? Però clar, jo a casa dic que m'ho faré ara, perquè clar, amb la pandèmia, era de menjar especials, jo no puc sortir perquè ja tinc a casa, no puc anar a comprar, i gràcies a Déu tinc molt bones amistats, i un que fa un catering, doncs cada 2 dies em portava el menjar, per mi i per ella. Vull dir que, i després que vam anar seguint, després, clar, després ja tal com estava la meva mare, va dir que de seguida que es pugui, que torni a obrir el centre de dia, que després ja quasi no caminava, vull dir que no... Va acabar amb cadira de bodes perquè ja no caminava. I després ja, de seguida vam poder, va anar al centre de dia, després ja venien a buscar amb l'ambulància i te la portaven al vespre amb l'ambulància. Vull dir que, clar, després ja no... Després ja ni s'enterava d'on anava, vull dir que després ja estava allò... I després, de seguida que al cap d'un mes, va haver-hi una plaça per entrar a la residència i, clar, per mi, anar a la residència va ser una patacada molt forta perquè... Primera, perquè sabia que a casa no la moria mai més. Segona, que era, clar, era un poc confinament, o sigui, jo no la vaig poder acompanyar. Si tu potser pel pare l'acompanyes i mira l'habitació amb ella, mira mare, mira l'habitació, estàs molt bé aquí. Jo això m'ho vam prohibir tot. Vull dir, a mi va ser molt trist, va venir l'ambulància, que va a la plana, vam veure la menjar, per mi, això va ser una hòstia, però impressionant. Clar, després el problema de la pandèmia era que només la podia veure un cop per setmana. Un cop per setmana, mitja hora, a més,
com d'aquí a ell, a distància, amb mascareta, a mi ja m'hi coneixia, era molt dur, saps? Vull dir, bueno, i després també fèiem una videotrucada, la videotrucada feia així, però vull dir que, clar, i després va haver-hi, a aquesta residència, va haver-hi un brot del Covid, després ja van anul·lar totes les visites i tal. I teníem un grup al WhatsApp, que la directora de planta, que també estava aquí un llibre com Pablo, ella de tant enviava un missatge al quadrat d'ànim, que podia la mare va seguir igual, però bueno, i després aquest llibre, a part del tema de pregunta i resposta, jo vaig pensar, pregunta i resposta, ja has explicat tota la teva vida, tota la vida de la malaltia, però també estaria bé que hi fossin professionals, per exemple, que hi hagués el neuròleg de l'hospital, que hi hagués els que s'ocupen del servei a domicili, que hi hagués una psicòloga, que hi hagués el cap de planta, deia, una treballadora social, que cadascú expliqués totes les ajudes, tot el que fan tècnicament. O sigui, el meu problema és com a usuari i després hi havia la part que explica aquí, que cadascú també té la seva feina des de tècnicament, saps com vull dir. I bueno, aquest llibre també té la part una mica de graciosa, no? Perquè, per exemple, una anècdota que sempre explico, que parla de l'àrea, que des d'aquell dia no he trobat mai més amb el polític, perquè jo era superindependentista i el dia 1 d'octubre, clar, el dia que m'he d'anar a defensar el codi electoral i tal, doncs, clar, jo hi volia anar i sí, i la mare estava en un altre cas, clar, que va haver de fer, va haver d'agafar una noia, que cobrava cada hora, però bueno, a mi m'era igual tot, saps? Vull dir, després dius, hòstia, tot el que passa que explicava, i ara, un cop es calculem, perquè no sabia per res, però bueno, vull dir que a vegades volia estar amb jo, per exemple, a vegades deia, hòstia, vull venir aquí a Barcelona, però clar, jo sabia que si volia venir aquí a Barcelona, havia de tenir una noia a casa, bueno, estava parlant molt al principi, encara no anava ni al centre de dia, clar, si tenia una noia a casa, que allò, però clar, jo ja mirava d'estar aquí poc a Barcelona, perquè sabia que, clar, tot era en valor, vull dir que, clar, o sigui que la vida canvia, no? Vull dir que també hi ha una cosa molt important a dir, que a vegades la gent es pensa, perquè o sigui, molta gent no s'acaba de creure que és una malaltia com l'OMS, saps què vull dir? O sigui, molta gent es pensa que és com, bueno, hi ha càncer que sí que es mor, però hi ha càncer que no. Però l'Alzheimer, tothom en mor. Ara per ara, pot tardar més, el que passa que cada persona pot durar 20 anys amb la malaltia i una persona pot durar 10. I després també molta gent es pensa que perquè van a la residència es curaran, o que van al centre de dia allà tot curaran. No, perdona. Allà falta perquè tingui higiene, perquè tingui un nivell de vida de qualitat, no? Vull dir que, clar, i això sabeu com ho explicava en aquest llibre, no? Que no és una malaltia qualsevol. És una malaltia que afecta el cervell va quedar petit i vas perdent, clar, una persona li va parar per violència, l'altra persona li va parar per fòbia, l'altra persona li va parar per plorar, vull dir que, saps? I clar, i pels cuidadors, la veritat que és molt difícil, perquè no pots dir, per exemple, si tens una malaltia, poden dir, mira, tindràs mal de cap, tindràs febre, però clar, l'Alzheimer no, perquè cada dia o cada hora és una història diferent tal com ho he dit abans. Vull dir que, clar, si diem això, jo com vull dir aquest llibre, és que si hi ha algú que li faci un favor, que diu, mira, jo li he fet casa per això i li pot anar bé, doncs amb mi amb això ja queda totalment satisfet. A mi sempre m'ha agradat ajudar perquè he fet molts temes de voluntariat, vaig estudiar integració social, vull dir que tots aquests temes solidaris sempre l'he portat. I vaig pensar, mira, amb les coses de teu mare, si pots ajudar algú a dir, mira, gràcies Jordi, perquè mira, m'ha anat bé aquest consell, no? Perquè per exemple allà al segon que fèiem, era a la residència del segon, era un cop al mes, ens reuníem a les famílies dels familiars.
i entre nosaltres ens explicàvem el cas, no? I clar, ja anava molt bé perquè ens ajudava, perquè després deia tu com vas fer? Mira, a mi, com a ma mare m'anava fer aquesta cosa, no? L'altre deia, hòstia, a mi, mira, vaig fer. I després també anava bé perquè entre nosaltres es podia també fas pinya i també t'ajudes i vull dir que, bueno. No sé, si algú té alguna pregunta a dir, clar, podíem estar parlant hores d'aquesta malaltia i com sempre. Perdona, no m'he deixat. El títol es diu La melodia del recors perquè, o sigui, jo entenc la vida com una melodia, no? Una melodia que va sonant, però de cop i volta, al moment concret, per alguna cosa que passa, doncs hi ha es toca la bateria, i després l'altre cop, com hem passat això, torna un altre cop la melodia que va fent. I això és una mica el records d'aquesta temporada de vivència de la teva mare, que van ser 8 anys, però bueno, va ser el que va ser i ja està. Però vull dir, clar, al final fa molta pena, perquè clar, no el coneix, és que vull dir que dic, hòstia. I clar, i que pel dia que es va morir, perquè això va ser un dissabte. I jo sempre, durant la setmana, teníem un grup de WhatsApp, que s'hi portava alguna cosa, canviàvem. I jo estava esmorzant en una cafeteria i va sonar el telèfon, pensava, hòstia, un dissabte que truquin al telèfon, dic, alguna cosa ha passat. Però jo mai, que vaig amb vigines, que et diuen, clar, teu mare és mort. I sí, mira, jo pensava que m'he tancat el peu, que normalment la gent, molta gent es tanca el peu. I no, vaig parlar de tot i mira, jo m'he tancat el peu, i dic, què ha passat? Dic, mira, que l'hem despertat al matí, està mort. Bueno, però clar, després el que deia, no? Estàs pensant, m'agassa molt la mà i què he de fer? No, per favor, venir a veure. Jo ja et trucarà a funerària i ja em donarà papers i cap al territori, però vull dir que si ja és un final tan trist que no pots ni veure, és que dius, hòstia, clar, aquest llibre sense la pandèmia és set un altre també, clar. Moltes coses per la pandèmia van girar tot. Bueno, a tots ens va canviar la vida, però clar. I després, a través d'aquest llibre i de la meva experiència, doncs ara podem veure les coses d'una altra manera, no? Dius, hòstia, amb tot el que has passat, disfrutant de la vida, què és el que ens agrada, anem cap aquí, anem cap allà, emprenyant-se, perquè el que deia abans, per què ens han d'emprenyar de la pública, per què ens han d'emprenyar? Jo sé que m'agrada molt el Barça, però a mi el futbol és una il·lusió. Jo vaig allà perquè tinc un moment del futbol, si guanyem, i si podem. Ara mira, ara estic amb el lot de la part, del lot femení, i també hi ha un gol, hi ha unes jugadores, estan fent un sopar, i és això, no? Jo penso que la vida no va així, no cal pas. Però com sí que discutim com val més evitar-ho. Home, jo penso que la part positiva és que t'ensenya a viure, no? I que vivim bé, perquè tampoc ara ha passat una pandèmia que no vol dir que no en vindrà una altra. Ara ja tenim un temps de dir que ara que podem, disfrutar al màxim, viatjar, estar amb els amics, estar amb la gent que estima, ara estar aquí som els que som, però jo m'ho passo bé, vull dir que és això, no? Vull dir que vine amb la meva, anar cap aquí, anar cap allà, explicar-ho, vull dir que tot és miquel. Bueno, no sé, si ara m'he oblidat molt, però si algú té alguna cosa a dir o... Bueno, pensa que el teu cas que no és una cosa aïllada, no? Que tots hem viscut coses similars a la pandèmia. Jo mateix, la meva mare estava a la residència. La van posar a la residència al desembre i tota la il·lusió era el Nadal, que la meva mare, la Nochebuena, era la seva il·lusió. La volien treure per anar a dinar tots junts i va vindre la pandèmia, va haver un cas allà a la residència, es va tancar i al final va agafar el Covid també i no va morir d'això, però va ser després, vull dir que el Covid ens va destrossar. Ens va canviar la vida de tots. Clar, jo sempre m'imaginava, com la mare que anava al centre de dia, va pensar, mare, un dia irà a la residència, sí, ja tenia clar, no? Pensava, clar, jo sí que pensava que venia el Covid, venia la pandèmia, pensava, mira, podràs anar allà, podràs treure a passejar,
donar una volta pel llagot, el tornàs a portar allà, quan un dia anem a dinar, portava a dinar, que jo em pensava això, saps? Vull dir que després videotrucada. No va arribar mai, perquè mira, nosaltres vam agafar aquella residència perquè ja volíem una residència que tingués jardí, que tingués... I bueno, ja estava en un poble, no recordo, a Torrelles de Llobregat estava. I la idea era aquesta, no? Si vas a veure-la, doncs te l'emportes a esmorzar fora, que n'hi havia ja una masia, i a passejar-la amb la cadira de rodes, però no va haver ocasió. Vull dir, va entrar allà, ja va esclatar la pandèmia i ja es va quedar allà dintre i als 6 mesos va morir. No la va poder treure només que per anar. No, ja m'ho crec. Jo també la veritat que he de dir que després de la meva residència estic supercontent. Perquè ara, per exemple, jo vaig encara després, quan em passa això, vaig buscar informacions també d'altres llocs i veia comentaris que moltes residències ens deixaven allò una mica així, no mare de Déu, o bé abajo, són grans, però jo en cas de la meva mare, que puc dir, sempre per avançar per trucada, sempre superben informat, vull dir que la residència jo amb mi no tinc pas res a dir, perquè clar, jo sentia comentaris que hi havia residències que deixaven allà abandonades i aïllades, perquè clar, per exemple, la meva mare quan va entrar a la residència, primer va haver de fer la prova del Covid, passar 2 dies a casa, va sortir negatiu, va poder entrar, després un cop allà va estar 10 dies aïllada, però va dir no preocupar, jo pensava, hòstia, tal com està, jo soc allà en una habitació, i no, ja tenim càmeres que ho controlem el papà, de tant en tant ja hi va una noia allà, i vull dir que després, per exemple, amb la vida trucada ho veia, eren unes habitacions que quedaven separades del reste de la resident, i l'atrevien per cadira de bodes, però l'atrevien a passejar per allà al passadís, vull dir, que va ser la consciència que ja estava ben cuidada, no? Sí, allà van tindre 30 persones que van agafar Covid. Clar, perquè hi sentia comentaris de residències que van... La meva mare mai va acabar d'entendre tot aquest... Ella que no veia, era sorda, vull dir, amb la cadira de rodes, amb la bomba d'oxigen, vull dir, no va acabar d'entendre mai per què passava tot això, per què no podia anar amb nosaltres, per què no podia sortir... No el va acabar d'entendre mai. No, ara tampoc, com estava costant bé, perquè ja portava un mòbil, però com que no m'escoltava bé, i quan estava amb el Covid podia trucar per no tant, perquè les noies que entraven no eren tantes com l'altre, no havia personal tampoc, vull dir que elles van començar a agafar el Covid també, les infermeres que tenien allà dintre, i tot era un... No, per exemple, la meva mare al principi d'esta casa estava malament, però no tan malament, i em preguntava, ai, però per què no anem a passejar? No, mama, no podem pas sortir, no podem... Vull dir que no, clar, el seu cap ja no entenia què estava passant. I com la vaig anar a buscar allà sense de dia que vam anar a casa... Sí, no. La meva mare, la meva sogra, fa molt més anys que va morir, però el futur d'una persona que té Alzheimer és el que està cuidant. A vegades com s'està degradant i en un moment que has de pensar, és una persona malalta, no és la teva mare i la teva sogra, perquè si no és fotudíssim. És fotudíssim. Llavors me'n recordo que la meva mare tindrà la sort que va tindre una embòlia i dic sort perquè es va esforçar tot això, però amb la meva sogra me'n recordo que estava en una residència i primer sí que veia els ullets que coneixia, però el moment que vaig veure que aquells ullets no et coneixien em va fer una impressió perquè dius ja no pot ser persona en aquest sentit, perquè no hi ha una interlocució, que hi ha un contacte. Va ser terrible. La família és molt dur perquè saps que moren, però hòstia, la degradació aquella, que és la teva mare, tens que pensar, és la meva mare però està malalta. Sí, però saps el que t'he dit? Que a vegades no se sap, perquè en el meu cas la meva mare sí que era conscient. Però tota la merda que ens va abocar a nosaltres, en aquests 6 mesos, hem tingut que anar a psicòlegs després per poder aguantar-lo. Però clar, això fa 11 anys o 12 que va morir. Que no saps què és pitjor, perquè clar... No hi havia la pandèmia. Però encara que no hi hagués la pandèmia, la meva mare m'hagués dit el mateix, que
als 4 fills que tenia, vull dir, ens va tractar de tot, ens va dir. És a dir, fills de puta, cap a dalt, perquè no volia estar allà, perquè volia sortir, i no n'hi havia manera, i a més amb la pandèmia. Vull dir que no saps què és el millor, perquè és igual de fotut que una persona que estimes t'estigui dient que tu ets un fill de puta, que l'estimes i que no et reconegui. No sé què és millor, ni pitjor, però acabes igualment i acabes malament igualment. Vull dir, el procés és el mateix, és una merda. No, jo, per exemple, una de les coses que em va impactar molt és que com la meva mare no va conèixer la seva germana. Què és aquesta dona? Què és aquesta dona? Clar, però no saps ni què dir perquè penso, clar, si li dius que jo li deia, la teva germana, que la meva germana ja molta, ja fa temps, que no sé què, i això, que aquests detalls així, hòstia, t'afecten, perquè pot ser. Clar, la seva germana la veia com una estranya, no, saps? Que no, la meva germana ja molta, i va, poder ser. A lo millor ningú te pots explicar, igual ella és més feliç d'aquesta manera, a lo millor. Vull dir, si està tan malament, si no coneix a ningú, no pateix. Igual sí, que no ho sé, com que ningú t'ho explica perquè no està dintre de la persona, però que potser perquè està fora sí, però no te reconec i penses, joder, no saps que soc el seu fill i que estic aquí. Però no saps mai si la persona, potser sí que amb el seu món és feliç. Sí. Jo no ho sé, això. I per exemple, una cosa que diuen, diuen que les persones no pateixen. Bueno, jo aquí, no sé, jo veig que ja sé que hi ha moments que... Sempre que la meva mare al principi no estava tan malament. Ja calia molt la memòria, deia, potser que no em passa alguna cosa, perquè veig que es expressava molt i perdia molt la memòria i m'ho deia, encara deia, hòstia, potser que no, ja, i que em pas gran, tots tenim despistes, saps què vull dir? Sí que pateixen, però en un moment determinat. Un dia vaig trobar un senyor gran al carrer que estava mig plorant i mirant i li vaig preguntar, però què li passa? Estava en un puesto que no coneixia, no sabia com tornar a casa i ningú l'ajudava. Vull dir, una persona i la va portar a casa seva, que tampoc la reconeixia, però ja era l'ambient que tenia que reconèixer. I també el que passa molt és que quan els fa mal a algú no ho saben. No saben. Com ara, que fa mal. Ai, no sé, el braç, que no saben ni allà que els fa mal. Vull dir, que això vol moixant. Si no tenen sensació de tindre set, ni gana de menjar, doncs clar, és que és molt complicat. Sí, no, molt. Una malaltia molt complicada, però vull dir que, però no sempre s'ha de treure el part positiu de molts punts. No, meva mare també va veure el primer procés que estava nerviosa quan veia que se li anava la memòria. I aquell procés va ser molt bèstia. Després ja... Després ja no te'n pateixes tu, però va haver un procés que veia que la memòria se l'anava a escar. Què em passa? Que si se n'adona també és fotudíssim perquè s'adona que alguna cosa està passant. Que està passant alguna cosa que ja no coneixeràs a ningú. Cada per exemple, ta mare si se'n recorda, clar, s'enfadava i era fotut perquè no estava potser tan fotuda. Però clar, quan ja no, el cap el tenia molt... Estava molt fotuda però el cap el tenia molt clar. Bueno, que això és fotut. Sí, era fotut per nosaltres. Perquè la meva mare... Ella estava molt enfadada igualment, molt enfadada amb nosaltres i amb la vida en general, perquè ja no volia estar allà i no volia. I no entenia, a més, per tota aquesta història, perquè no podia sortir ni perquè no podia anar a un lloc ni a l'altre, Tota aquesta merda l'abocava aquí, amb nosaltres, amb els seus fills. Que moltes vegades persones que suposo que han estat també en residències quan tenia la pandèmia, suposo que sense tindre problemes d'Alzheimer també ens devia passar això, que tenia que ser terrible per les famílies i per ells, perquè és que estaven tancats i deixaven anar, i quan te deixaven anar era una estona, mitja hora, 20 minuts, amb un puesto tancat i la gent gran no ho entenia, tot això. Per què passava tot això? Quan una persona gran la porten a l'hospital perquè li ha passat algun accident o per qualsevol cosa,
li costa ubicar-se i li costa desubicar-se després. És a dir, li costa perquè s'ha de desubicar de casa seva i de sobte allò se li fa un món. Ho sé pel meu pare bàsicament, i per altres persones que he vist que els hi ha passat. I aleshores, per el que diu de la residència, si és d'això, i agravem restriccions de visites, que ja no pot veure allò que li és de referència, i a més hi agravem tot com havíem d'anar emmascarats, que fa que no et vegis, que et puguis gairebé mirar ni tocar ni res, clar, la cosa és molt més traumàtica. Però jo pensava mentre tot això, perquè la iaia, estem parlant de l'any 77 o 75 quan va morir la meva àvia, ella era la demència senil, l'arteriosclerosi, el que llavors es deia arteriosclerosi, que perdies degut a embòlies o tal, al final acabava sent això perquè no coneixia i deia unes tonteries horroroses. Ens l'estimàvem a matar, vull dir, la cuidàvem i nosaltres la teníem a casa perquè la vida funcionava d'una altra manera aleshores, no? I un dia ma mare ens va dir, al meu pare i a mi, diu, ostres, diu, la iaia m'ha dit, quina pena per tu, filla, quina pena per tu. És a dir, el que tu deies, els estats aquells de consciència, d'això em vaig fer el poema també, d'això és el que posa el del meu pare també, els estats aquells de consciència que ells se'n donen compte en aquell moment de que no poden comunicar-se i del que està patint aquell que, o sigui, se'n donen compte. I el meu pare, que va tenir microembòlies, que no era Alzheimer diagnosticat, però a mi em deia, ¿y usted quién es? Pues yo l'anava a cuidar cada día. No, tú eres su hermana, tú no eres mi hija. O sea, pero yo el cuidaba, o sea, lo prioritario vengo a cuidarte, vengo a cuidar-te i ja està. I al final, com que el cuidava, entràvem en confiança, podia dir, bueno, no és la meva filla, però em tracta bé. Pues ja n'hi ha prou, no, de moment. Però això, aquesta cosa de dir, ¿y usted quién es? El primer dia et quedes així, però després, un dia, hi havia el seu company, el papa, estaven separats amb la mare i ell vivia amb un company, i aleshores estaven assentats tots dos allí, no estaven assentats allí perquè el papa ja es trobava molt malament i havia d'anar al lavabo i jo l'estava mirant, estava atenent-lo perquè no sé, i de sobte, i l'altre diu que no ho va sentir, el Gil diu que no ho va sentir, però el meu pare va dir que cara no s'ha salido la fiesta. Jo vaig pensar, mare de Déu, com se'n dona compte ell de sobte, no? Perquè de vegades hi tocava, de vegades no tocava, però és allò de dir, hem viscut, hem sigut feliços i mira com estic jo, que no puc ni abraçar-te ni res, no? O sigui, aquelles coses que... I l'altre diu, jo no ho vaig sentir, jo dic, jo sí que ho vaig sentir, que ho va dir el meu pare, això. Collons, que cara no s'ha salit de la fiesta. O sigui, per el que tu dius, que tant si és Alzheimer, que és terrible, com si és a microembòlies, aquesta demència que no et coneixen, que tal, però al final, per mi, el més important era poder estar bé i cuidar-lo. La meva mare no va patir un procés d'aquest tipus per sort, no? I quan hi havia la pandèmia pensava, quina sort de que ja no els tinc ni a la iaia, ni a la papa, ni a la mama, perquè això que esteu explicant, justament, perquè s'agrava el patiment, o sigui, és molt més bèstia encara, no? Són fets aquestes... Ens sembla que bé que esteu allà, que no heu de passar per tot això que estan passant tantes... Per exemple, una de les dificultats que vaig tenir són amb els familiars molt propers, amb l'avaluació amb la meva mare. Però clar, amb els familiars tots són grans. No sé si això ajuda o no ajuda, però... O sigui, realment ens no entenem com el mare que estava malalt. Jo, per exemple, quan anava al centre de dia, sempre portava el cotxe una mica lluny, perquè deien, ara quan surt acabat de sopar, fes-lo caminar una mica. I com que ara caminava, clar, trobava una cosina seva i li parlava la potser estigués bé. Però jo li deia, pues que t'ha dit, pues que només pots parlar, m'explicava si no sé què, però no sé quant, i la mare quedava allà que necessitava. Aquesta va costar molt, va haver un moment també que vaig dir que a casa no vingueu. Sap molt de greu dir-ho, però no veniu a veure, no? Perquè les últimes vegades que venien, que la mare no els coneixia, clar, era la seva tia i era el meu tio, però la mare era un foraster i explicava, hòstia, molt nerviosa, i clar, després era jo que m'hi estava la mare, com punxava, després deia, bueno, i això, o sigui, amb la família més propera, fer-los entendre que no els vols a casa, al principi m'han desconegut,
però no et coneix, estàs allà i per mi encara pitjor, perquè després marxes tu i encara estàs tota una estona que està desorbitada, a mi no convé pas, ni a ella ni a mi, no ens convé això, vull dir, jo va començar a estimar el projecte, trobava poc a ver i tenia una conversa normal, i després li deia, hòstia, però per què? Perquè el seu mare pensava ni que li... bueno, però jo la veig, el típic, és molt guapa la teva mare, la veig molt bé la teva mare, conya, perquè la meva mare sí que tenia una mania, fins que no va poder més, anava a la seva allà al centre de dia, deien, ja tenim por, no, ella volia anar a la seva i es veia el pit i es pintava, bueno, això ha hagut d'incapear-ho, ja m'ho va dir la psicòloga, encara es pintava els llavis, vull dir que, clar, la meva mare la veia un poc bé, està molt bé la teva mare, sí, esclar, està molt bé, però, això costa molt, vull dir que no... Això de dintre, i anar en pijama i posar-se l'americana i voler sortir al carrer... Sí. Però què fas, no? Aquestes coses, però clar, tu les vas veient i com que no pots fer res més que cuidar-lo i estimar-lo, no tens temps ni de tristita. Només pots estar per ell. I t'has d'adaptar una mica, no anava al contrari. No. Em pots ficar un traje, que no cal traje, però no li vaig a discutir. Mira, la meva primera temporada que va agafar por anar a la seva habitació a dormir. I dormia al sofà, i dormia, perquè jo desmuntant ho he dormit. I quan jo vaig trobar un psicòleg, què han de fer? Que t'han de discutir, cada dia anava a estar cap allí, i ja està, t'has d'adaptar a ella, una mica intentar ajudar, una mica estimular coses, moviments... Sí, una mentida, suau, coses per veure si recuperava... I per un dia no sé com va anar, que no anéssim a pitjor. que va venir ja tenia aquesta noia, i que aquella noia li deia, va, anem cap a l'habitació per dormir ella, és veritat, dormia al seu costat. Després ja va anar bé. Clar, perquè ja es veia acompanyada per mullar, perquè vull dir, pocar avui sola, bueno, entrar a l'habitació i no davant. Però és que ens pot passar a tots, perquè intenta menjar i sortir de tot per sobre, i bueno, però clar, tu dius, és la persones que estimo i no vull veure-les fent això, però no, prefereixo que estigui viva i poder-lo cuidar i quan sigui el seu moment. O sigui, és un procés de la vida, jo deia, s'ha tornat a fer petit, és com un nen. Ara, la petita que va perdent, o sigui, així com anem agafant domini de la vida i de tot plegat, doncs anem delegant, anem deixant i tornem a fer-nos com si estéssim allà. Jo tinc una experiència també amb la que era la meva sogra, no? La meva sogra també estava a casa, el meu fill se'n va anar a viure a la casa de l'àvia, perquè l'àvia es va quedar a viure amb ella més que res per estar amb ella, no? I la Victòria sempre havia estat una dona una mica molt serena, que també s'arreglava moltíssim, que anava a 50.000 activitats. I a mi aquesta imatge, i tinc una imatge d'ella, abans de la presentació en una residència, també, em va favorar molt, perquè jo havia una circumstància personal que em va afectar molt. I una mica el que et va dir tu, Tomàs, el que dius tu de viure, no? Aquest moment de lucidesa, la Victòria, quan em va dir, i jo seguia endavant, malgrat tot el que estava passant en aquell moment, que visqués, em vaig quedar com el vídeo, després estava a la seva bola, no? A veure aquesta dona que era la dona que tothom coneixia, que tothom no coneixia, no? Que era la que l'havia vist present a l'escola, i veure aquesta relació d'ella. Dius, a veure, i a més jo tinc fills. Quan tens fills, dius, el vist de tenir els teus fills, no? Amb l'àvia, veure aquesta àvia, que els ha vist créixer, que tota la gent que han creat, també és molt bèstia, perquè i el que li va afectar, el li va afectar, el meu fill li va afectar perquè era no dels cuidadors, no? Eren ells estalvia i la resta que fem el que podíem. Jo era la que feia les gestions aquestes de PES, no sé què, no sé quantos, i quan havia de tenir exàmens, que estava estudiant la carrera o treballant, jo m'anava al pis i li feia companyia. No? Perquè per no que jo no estigui casada amb el seu fill, no? Des de veure perquè m'estimava molt aquesta dona. Ella era la primera com una segona mare, no? I veure aquesta
I fer entendre a la família que s'ha de fer per què? Per talent-ho. Primer per el seu benestar. I segona, per què? Pels cuidadors, com diu ell, no? Que sí, que és molt bèstia, però o ho fas i patim tots, no? Sobretot en l'estat de llei, com en residència, que no van ser... Si va qualsevol centre de llei, també, com ho va fer ell, no? Però veies que sí, tenia una residència. I ella va estar un parell d'anys, clar, anava a saber, i em diu tothom, no em pensen que es va morir el 6 de febrer del 2020. O sigui, encara vam tenir sort de poder-lo enterrar i poder tots a l'enterrament. Perquè cada 4 dies ja no podies ni fer-ho. Sí, però era que estava a la cabeza a comer el clínic. Vam portar a l'hospital perquè ens vam dir que està molt mal, està 24 hores i veure aquesta mort d'ella és molt heavy perquè i clar, jo crec que d'aquests 3 anys que han passat, no? Sobretot comença a parlar dels meus fills, no? Perquè tenen per sensibilitats, perquè vull que vam crear, o sigui, potser sí, perquè clar, estava cuidant, estava amb ella, ell la banyava, ho feia tot, ella la banyava, que tenia el cul, imagina que no soc patonet, no? Això l'Oriol va moltes vegades. I acaba aquí la Júlia. I llavors, anava i tot, no, que la bona no té força. És igual, i llavors l'Oriol i ho feia, no? I veure com es va afectar els meus fills, per mi és el més dur del fet d'assumir la creu d'aquesta persona que m'he tant, no? Perquè la meva filla és hores d'ara i que encara no entenc aquesta pèrdua, que encara no entenc com la seva iaia, que era la seva iaia, perquè la Mireia era la neta de la iaia, havien perdut tant, no? Com no era la seva iaia, entre cometes, no? Això és molt bèstia perquè dius, tu com a adult, quan tens una persona que està en un procés de creixement, després has d'acompanyar molt i a mi m'ha costat moltíssim. I tinc molts moments per a la filla de donar suport, perquè això són els pares també, no? I entendre això és molt dur i entendre l'entorn de la família que si ara ja descansa en pau, ara hem de tornar, hem d'arribar al dol que es trigaràs a arribar al dol, perquè és evident. I el dol, el que digui, no, és que ja és la mort, és el terra, no. El dol no t'abandona mai, el vas assumir, però no l'oblides, no? Això està molt dur, i em fa entendre el meu excunyat. Quan el padre estava allí, però ara hem de començar a tornar-nos a cuidar nosaltres. I tornar a fer la vida, sempre que podem. I sobretot, que si és una persona que qüestiona moltíssim, com era ella, que es menja, no perdre el contacte, perquè si no, t'avorreix amb les acompanyades, no? Per això intentem, doncs, fer trobades familiars, fer trobades, o que es possibilitin la relació, o a mi hem trucat per l'aniversari, perquè si no, aquesta prova va seguir tot, el que és estar posant festivals, per fer, no? No m'arroio més perquè sé que m'enrotllo, no ho sabem. Però a mi és veritat, jo encara, jo ara estic visquent aquell pis precisament, i és curiós. Perquè vaig llegir el llibre, quan diu el meu Jordi, que diu el llibre, diu, jo no puc saber el sofà que s'assella la dona. M'ha costat molt saber que a mi passa igual. Quan el seu vingut, hi ha dos sofàs. Jo el sofà que sé ella, m'hi sent, però potser que són les teses, m'hi sent perquè sento una mica lliure. O sigui, aquesta sensació de dir, mira, és aquí en el seu espai el que ja estava a les seves històries, no? I que quan ella estava lúcida, que no havia desenvolupat la malaltia, era el que agradava ser. No és per ser, aquesta sensació de tot això, em reconforta a vegades, fent cansada o alguna cosa així. I se'm havia dit que se'm diria, està aquí perquè la Victòria va estar igual, era paella, no? Que cadascú les seves creences, no? Però és un reconfortar i s'ha d'enrotllar-la. Però no volia dir que ho havia de treure, penso que ho havia de treure i que a mi s'ha l'experiència aquesta, que no era mai, que l'última era una. I vaig tenir un llibre de 20 anys amb ella, no? Bueno, una cosa més, una pregunta més que diu, no? El llibre quan va, que és un acte de... Bueno, jo penso que, mira, el que deia abans, no? L'important és que, per exemple, el que deia abans, per exemple, hi ha temes que encara sembla que em fa por parlar, no? Per exemple,
Clar, no sabem, o sigui, no sabem quan tinguem 90 anys com estarem. Però el que està bé és estar preparat, perquè si passa alguna cosa, a veure quins recursos hi ha, a veure, això sí, però clar, per exemple, jo vaig amb un tio que té 80 anys i jo ja començo a dir, però ja començo a anar espavilat perquè, ja estic bé, que no passa mai bé. I si em passa, em tocarà el veure a mi, perquè som una família ben poc, dic, mare, escolta, que els serveis socials si sàpiguen, vull dir, ser previsor, que si passa alguna cosa, sàpigues que pots comptar els serveis socials. I al final ho vam entendre, però vull dir que a vegades es fa una mica d'exercici, no? Perquè, per exemple, tothom, ara que sabés que va a l'hotel, no? Perquè tothom aquí a la societat, tothom amb un liberal, tothom, ara tot es permet tot. I si em ve un fill i em diu, un home i em diu, ara vull ser trans i vull ser dona, què farà? Clar, ho has d'acceptar-ho perquè és el teu fill. Però vull dir que hi ha molts que sí, ja s'ho faran, els altres, jo ja estic d'acord amb això, però amb els altres, però molts temes com et toca a tu, després ja és com ve la patacada de tu, vull dir. Vull dir, clar, bé que això, i està bé aquests debats, s'ha de parlar una mica de tot a la vida, i no tot és el color boja, també hi ha moments per parlar de temes serios, vull dir que... Jordi, tenim por a visibilitzar moltes coses. O sigui, és molt fàcil dir, mira, ara, com que jo no vinc, és que el mercat. Però no, això és com una mica, no sé, és una de les que no em passarà. Jo fins a aquell moment, sí que sabia que li agrada els mai perquè però no que tu comprens consciència. És una cosa que penses, no, que tinc l'edat, no? L'edat i a veure, estic preparar els teus fills i ho he fet. Dic, a veure, estic bé ara, estic preparats, que tant de no passi, però potser algun dia pot passar la que no passarà, ja. Llavors, que us tocarà rebre treballadors serà vosaltres, estigueu preparats. Perquè és la meva manera que llavors em gira endavant. I tocant fusta, no? Però hi ha molts temes, com tu dius, temes a nivell literari, no? Ja m'he trobat també. Són coses que aquest tema me'l tracti perquè no es pot posar... No són políticament correctes, he de deixar de dir que no són políticament correctes. Hi ha unes realitats que s'han d'assumir en treball o no? I això? No, a mi me toca. Però a mi no me toca, no te toca perquè em tocarà. Hi ha un altre que toca. Doncs bé, gràcies per venir, gràcies al col·lectiu per deixar-me venir a explicar-ho. I mira, si es pot servir per alguna cosa, encantat de la vida, vull dir, no... Quan val el llibre? Aquí té. 15 euros. Quan val? 15 euros.